cianobutur de virus que produeixen infeccions als animals i també en els éssers humans. En l'home, les malalties que produeix són bàsicament respiratòries i van des del simple refredat comú, que s'observa sobretot a l'hivern, però també malalties molt més greus, com és la identificada recentment, el desembre del 2019, en persones relacionades a un mercat d'animals vius a la ciutat de Wuhan, província de Hubei, a la Xina. A la malaltia se li va posar el nom de Covid-19 i el virus que la provoca, virus SARS-CoV-2. L'estructura d'aquest virus és comú a tots els altres virus, està constituït per un material genètic, que és el genoma, i rodejat d'una capa de proteïnes, que és la càpsida. A més, aquests tipus de virus, igual com altres tipus lipofílics, contenen una doble capa de lipis. El nom de coronavirus se l'atribueix perquè quan és observat al microscopi electrònic es veuen unes puntes o espícules en la seva superfície que recorden una corona. L'origen d'aquest virus és incert. Es pensa que prové dels ratpenats que d'aquí han passat a l'home. Després de diferents mutacions o recombinacions amb altres virus, amb un animal intermediari que probablement podria ser un animal viu d'aquest mercat de Wuhan. Es pensa que podria ser atribuït al pangolí, però no hi ha cap conclusió definitiva al respecte. La transmissió comença quan una persona malalta expulsa el parlar o el cridar unes petites gotes carregades de virus. Si aquestes gotes estan en contacte, entren en contacte amb mucoses d'una persona sana, mucosa del nas o de la boca, aquests virus doncs, es comencen a multiplicar i s'inicia la infecció. També les persones malaltes poden generar aerosols que encara estan constituïts per gotetes més petites, plenes de virus, i aquestes queden suspeses en l'aire durant més temps. S'ha vist que la transmissió a través d'aerosols juga un paper molt important, sobretot en els espais tancats. Una altra via de transmissió, tot i que actualment està bastant controvertida, és per contacte d'unes mans a superfícies contaminades. Sembla ser que la transmissió per aire entre persones a una distància més gran de 2 metres és poc probable. De moment no hi ha cap tractament farmacològic efectiu per combatre aquest virus, ni tampoc vacunes, i per tant hem de recórrer a seguir unes mesures preventives, que no és poc, per evitar el contagi, com és l'ús de mascareta, mantenir distàncies de més d'un metre i mig o dos, i també amb els rentats de mans de manera freqüent. S'ha de tenir en compte que els coronavirus són molt sensibles a l'acció de desinfectants i antisèptics i, per tant, fàcils d'eliminar-los amb un bon rentat de mans. Les tècniques de referència del diagnòstic de la malaltia són tècniques de biologia molecular, la famosa PCR. Van encaminades a detectar material genètic del virus en mostres respiratòries. Són tècniques fiables, sensibles, però tenen l'inconvenient que es necessita fer-se en laboratoris especialitzats i el resultat es té entre el mínim de 24 a 48 hores. Actualment tornen a tenir importància les tècniques ràpides de detecció de virus, com són les de tècniques de detecció d'antígens, que en aquest cas es detecten proteïnes dels virus, també mostres respiratòries. Tenen l'avantatge que són tècniques ràpides, es tarda entre 10 o 20 minuts en tenir el resultat i no necessiten fer-se en un laboratori especialitzat. Com a inconvenient, tenen que són menys sensibles que les PCRs.